L'espai. L'última frontera. Aquests són els viatges de la nau estel·lar Enterprise, en missió permanent d'explorar mons nous i desconeguts, cercant noves formes de vida i noves civilitzacions, penetrant allà on no ha estat mai ningú. Star Trek! Benvingudes i benvinguts a Star Trek en català. Avui, després de l'entrevista que vam fer-li en Todd Stashwick el mes passat, venim amb una altra entrevista. Una altra entrevista per commemorar el 60è aniversari de Star Trek. Una altra entrevista que, deixeu-m'ho dir així, és flipant que hagi acceptat novament estar en un podcast com el nostre, Star Trek en català, un podcast de nínxol, mai més ben dit, perquè, escolta'm, estem aquí parlant en català a Catalunya d'un tema com Star Trek, que per nosaltres és la vida, però, escolta'm, per la majoria de catalans i catalanes, probablement no. Per tant, escolta'm, jo estic supercontent i superorgullós de que pugui estar aquí amb nosaltres l'entrevistat d'avui. Abans de presentar-lo, sí que m'agradaria presentar el segon guest star del programa, l'Ignasi Arbat. Ignasi, com estàs? Bé. Està bé això de guest star, m'agrada. Sí. Sí, perquè avui com vens sol, no vens amb el Sergi, no sou consell de la federació, i per tant, escolta, ets gairebé la primera estrella invitada del programa. Exacte, ara em sento com un McCoy al primer capítol de la nova generació. Efectivament. Jo no sóc en data, per tant, tampoc sap greu. Però, escolta'm... Molt bé. Escolta, dic el nom de la persona amb la que hem parlat o què? Perquè... Sí, suposo que sí. Com que, a veure, la gent ja haurà vist el resum, no?, del podcast i el títol del podcast. Per tant, estem creant un misteri, Marc, que no va enlloc, ja t'ho dic ara. També tens raó, que com que això ho gravem sempre abans d'escriure el títol i la descripció... I hauràs posat la miniatura i estarà tot aquí... Exacte. És com absurd intentar generar aquest misteri, però és que em fa molta il·lusió. Està bé. A veure, hem parlat amb Dave Blass. Dave Blass, que és el dissenyador de producció de Star Trek Picard, de la sèrie. Per tant, Ignasi, juntament amb Terry Matalas, no? Sí. Doncs potser la persona o de les 2 o 3 persones que més poder van tenir a la sèrie, no?, a l'hora de plantejar dissenys i de plantejar com havia de ser visualment la sèrie, oi? Sí, sobretot la part de la recreació, no?, el que tinc ara jo aquí darrere, que és el pont de l'Enterprise D, tal com era a la sèrie de televisió, perquè cada detall estigués on havia d'estar, que no faltés absolutament res, perquè aquell plató estava desmuntant, no? I la recreació de les naus, sobretot. A més, és una sèrie que veiem totes les naus mítiques, no?, en aquell museu de la flota estel·lar. O sigui, bé, té moments visualment que són una preciositat. Per mi la tercera Picard, i crec que de tothom, és la millor temporada de la sèrie i fins i tot et diria del nou Star Trek sota l'ala d'Alex Kurtzman és el millor que ens ha arribat amb bastanta diferència. És el moment més àlgid, no?, de tot aquest nou Star Trek, probablement. Per mi sí, tot i que m'agrada molt Strange New Worlds, m'agrada molt Prodigy, que potser aquestes 3 serien les meves favorites, no? Picard, perquè sobretot existeix la tercera. No tant potser ho hagués estat si la tercera no hagués existit. Però sí, comprem la primera i la segona també a canvi de la tercera. Efectivament. Escolta, abans de passar a l'entrevista, perquè tampoc no vull allargar-me molt, deixa'm dir un parell de coses. És a dir, perquè m'agradaria explicar ràpidament com vam aconseguir aquesta entrevista.
igual que vaig fer amb el Todd Stashwick, que ho vaig explicar, i ho vull explicar perquè té el seu valor essencialment perquè ells han acceptat fàcilment i perquè ells no han posat cap pega i al contrari, ens han posat totes les facilitats del món, tot i saber on estem. Per tant, escolta, jo feliç d'explicar-ho. Fa cosa de 2 anys, aproximadament, me'n vaig enrere, fa cosa de 2 anys aproximadament, en Dave Blass, que si la gent el segueix, i si no us ho dic ara, és un usuari de Twitter, de X, perdó, diguéssim, i per tant... No, Twitter, digue-li Twitter. Sí, jo crec que tornarà a ser Twitter. No, a mi m'és igual, jo dic Twitter per emprenyar Elon Musk, li continuo dient Twitter. És el que s'ha de fer. Exacte, això està bé. Et fotrà fora. No ho crec, més barbaritats es diuen i no passa res. També és veritat. Doncs escolta, Dave Blass, que és un usuari de Twitter recurrent i que per tant ell va explicant molt i durant la sèrie, durant el desenvolupament en antena de Star Trek Picard, ell anava explicant moltes de les coses que s'hi anaven veient i com s'havien fet, etc. Va haver-hi un moment que quan van haver de plegar el despatx que tenien, l'oficina de producció que tenien, va oferir als seguidors el fet de poder comprar tampoc, perquè ell les enviava a costos, diguéssim, amb els costos d'enviament, unes làmines que ell tenia impreses de dissenys que ell havia fet per Star Trek Picard, com pot ser el pont de l'Enterprise D o l'Stargazer, la nova nau que va ser l'Stargazer, etc. No? Jo en aquell moment m'hi vaig posar bé i vaig aconseguir un parell d'aquestes làmines a través de contactes de missatge directe via Twitter. I quan ara de cara al 60è aniversari vaig pensar en poder parlar amb ell per això, el vaig contactar directament via Twitter, per missatge directe. Jo ho vaig fer en aquell moment perquè tenia el contacte que ja l'havia fet prèviament i vaig poder entrar fàcilment i el Dave va acceptar amb molta amabilitat i carai, i a mi em va sobtar aquesta propenia que tenia, no?, a l'hora d'acceptar. Per tant, escolta'm, ha estat molt fàcil arribar amb ell. Després veus que també ell té entrevistes també així en plan fandom per YouTube, etc. i que carai, se'l veu proper i jo crec que ha estat proper, no, Ignasi? Sí, ho ha estat, sí. La veritat és que és una persona que sembla molt acostumada a parlar amb fans i, de fet, ell ja ha creat una comunitat en el que poder interactuar, ensenyar la seva feina i rebre un bon feedback. I, a més, és que és un talent, o sigui, no només de Star Trek Picard, també ha treballat en sèries com The Boys, que és una de les sèries punteres, no?, actualment, i que més ressò... Vull dir que és un tipus amb un talent, jo crec, bastant extraordinari i que, bé, vull dir que val la pena aquesta entrevista i escoltar tot el que diu. Molt bé, doncs escolta'm, jo crec que ara sí. Si et sembla, no esperem molt més i anem a escoltar Dave Blass, l'entrevista que hem fet. Abans d'entrar, deixeu-me dir, després de l'entrevista, l'Ignasi i jo seguim comentant-la i farem també una petita valoració inicial de Starfleet Academy, que ja s'ha estrenat no només als Estats Units, sinó que per fi s'ha pogut estrenar aquí a Sky Showtime. Amb una gran campanya publicitària extraordinària, vull dir que s'entrarà tothom. Sí, massiva. Massiva, ja ho heu vist a tot arreu, cartells a Rodalies, inclús, vull dir que... Sí, a Rodalies últimament no sé si ho veurien molts, també, vull dir, perquè tal com va la cosa... Per això ho dic, sí. Molt bé, doncs escolta'm, això serà després. Ara anem a escoltar Dave Blass i la conversa que hem tingut Ignasi i jo amb ell fa un momentet. Vinga. Okay, so today we have with us a key creative figure behind Star Trek Picard. For many fans, he is the designer who truly understood that Star Trek is not just an aesthetic, but an emotion. He's the creator who made spaces speak, ships hold memory, and
and who ensured that when we finally saw the Star Trek Enterprise D again, it felt like coming home. Today, we speak with the production designer who helped reconnect Star Trek with its visual and emotional legacy. So, welcome, Dave Glass, to Star Trek en Català. Thank you guys for having me. It's really exciting to meet you, and I hope all your listeners and viewers enjoyed the show. Okay, it's our pleasure. Yeah, it's an honor to have you here with us today. Just the first question I have is, well, you have had a vast career, including production design work on series such as Preacher or Constantine, but how did you end up working on Star Trek Picard? Can you explain this to us? Sure. So I had been previously doing a series for Marvel called Ghost Rider. It didn't end up actually happening. It was Gabriel Luna playing Ghost Rider, and we were getting ready. We were building sets. We were doing everything in Santa Clarita, California, at the same studio where Star Trek Picard season 1 was happening. And because our show was having problems and we weren't able to go, we had stages that were empty, and Picard had needed stages for a few things. So they had reached out to me and said, "Hey, can we use your stages? And what can we do?" And I was very accommodating. So I was kind of on their radar at that point. And then our show went down, and their designer Todd Chernowski, he left to go do some other projects. So it was just kind of, it worked out that way. And then I went in and met with Terry Metalis, and it turned out that Terry and I both went to Emerson College, knew a lot of the same people, and there was that great connection there. And most importantly, our love for Star Trek, and the whole idea that he appreciated that going into it, I already was very invested in the show and the culture and the lore, and it wasn't one of these things where I would have to be brought up to speed. Because there's never enough time. I mean, people don't, Star Trek fans and fans of anything don't realize that more often than not, people get hired on these shows and they have no knowledge of something. And in order to become an expert on Star Trek, it would literally take you years to watch all of the Star Trek episodes and books and things. And that's if you just watched them, never mind studied them, watched them multiple times, and understand the lore. Everyone talks about canon, but it's like, well, canon doesn't matter if you've never seen the show. So it's one of those things that it's important that you know all that. So Terry recognized that immediately, and then brought me on to do season 2. What went through your mind when you were offered? I mean, there was a lot of pressure to you. Well, I came to Hollywood that was my goal. I'm like, imagine being a kid growing up and like we all playing with action figures and drawing and stuff. And I said, to my parents, I'm going to go to Hollywood and work on Star Trek. And they're like, "Oh, that's cute." It's like, nice little, but also they were supportive enough, and no one was, no one came out and said, "That's a really stupid goal because it's impossible. You can't actually go from here to there." And did you know that there's only been, at that time, 3 people who had ever designed Star Trek, and like it's not it's not like you're saying, "I want to be a lawyer or a doctor or even a football player." It's like, no, you're doing a job that only 3 people in history have ever done before. It's not a logical goal to try and achieve. Or you can do it and you're going to be disappointed. So for me, it was a great feeling and a horrible feeling, because after taking all these things and learning, going on this journey to finally land the goal. Okay, I'm now designing Star Trek. Then, like you said, it becomes that pressure of going, "Oh shit, now I have to deliver. What if I suck? What if I'm not good at this thing? And what if I've gone on this quest to do this and I'm not good at it? What if what if I can't design a proper starship? What if the fans hate it? Or what if I'm unable to explain to people, what if I work with people who don't care about Star Trek, and what if they're like, "Oh, well, it doesn't matter really, let's just put keyboards on this, on the set, and keyboards are better." That's what I'm like, okay,
how do I fight that fight? And so it's always unique challenges every time you're working on a new show. But that was my main thing. It's like, okay, and I'm smart enough to know that I'm not smart enough, and I'm designing the new starships. I should probably hire people who know more about starship design than I do. So let me reach out to John Eves and Doug Drexler and Mike Okuda and these people and say, hey, let's all design starships. So that way, if someone doesn't like the LCARS, I say, well, Mike Okuda designed them. And if people don't like the way the nacelles look, well, John Eves designed them. So people like, what does a production designer do? I mean, you don't draw, you don't this. And I'm like, well, I do draw, I do this. But more importantly, a production designer is like a design composer. I may not play the violin solo, but I direct the artists that do the violin solo, and making sure that their work works with that of the the other wind section and the string section, and kind of bringing it all together, because there's nothing more terrifying than having Mike Okuda or John Eves send you something and you're like, well, that's not very good. And then how do you explain that to them in a way that is going to work into, or if you have, there was many times, and again, in a very professional way, like where John Eves and Doug Drexler didn't agree with each other on what they wanted to do. It's like, well, here's two, legends of the craft. And you're like, okay, how do you Absolutely. referee that boxing match? But again, everyone came to it with such great appreciation for what they were doing and things. So for me, it was just, again, working as the composer and going, okay, well, here's what we're going to do. We're going to do this, like with the design of the Stargazer, I'd look at it. I'm like, hey, John, what if we move the nacelles out? Or what if we do this? What if we do that? And, and play around with that. And then we'd work and go back and forth with it. And then the big thing that I have to do is then I have to go and pitch it to the network and the studio and the producers and say, okay, here's our designs. What do you want? And then also get their notes and go back to the guys and say, well, here's what the producers want. And, everyone goes, wait, what? They want what? And I'm like, well, no, let's see what we can do and figure it out. Dave, before joining Picard, what did Star Trek mean to you personally? For me, Star Trek has always been about two things. It's been about looking to the future and looking to be better as humans, as a human race. It's exploring, it's adventure, but it's heart, it's friendship. But for me, I think one of the things that I took most about Gene Roddenberry's vision is that by the time we get to the Star Trek time, we've solved the problems on Earth, and now we're ready to go out and explore and things. But the first thing is we fixed everything on Earth. And now we're going to go do those things. And it's about learning and exploring and trying to do better in everything that we do, and trying to help other people. I mean, you got to do it, and there's got to be some adventure along the way. But I think that, for me, Star Trek has always been about the subtle messages that are in the story and the way that they're told. And when people say, well, give me an example. And I think the best example is Arena, which for me, I think is a masterpiece. I think when you watch the film and watch that episode and everything, and you watch it now, and I'm like, I fully understand that that's a guy in a suit and whatever. But I whenever I watch that episode, I look at it through the eyes of a child when I watched it the first time, and I see it, and it was terrifying. And but for me, I skip all the way to the end of the episode, and we find out that. McCoy says, we may be in the wrong, because they find out that the Gorn were actually there, and we were, going into their space. So the Gorn were actually defending against us, against the Federation and the humans. And then they're like, well, actually, the Gorn are the good guys. We invaded them. So they were just defending their stuff. And then Spock's like, well, that's, a decision for politicians and things. But in the end, you're going, okay, so the big bad lizard guy, which you've made a horrible thing, was just defending his family, and you, Captain Kirk, you might have been the bad guy. Maybe you should. And it's like, ooh, yeah, okay, maybe and they weren't always right, and they weren't always this, and Kirk made mistakes, and he did things, but he was always trying to
better himself and better the things and had this vision. And I think that that's really key, is that, he wasn't perfect. He was just trying to do the best he could, and trying to have a goal of making the world a better place, and spreading, kindness and goodness throughout the galaxy, while also learning new things. I think that's the key thing that, is important in Star Trek. It's science fiction. It's fiction, but there's science there, and that's why I think Star Trek for me resonated more than Star Wars. I love Star Wars; it's awesome, but Star Trek is about the tech and the science, and there was always that thing behind it where you had to learn, and that's why fans know all the jargon and the dilithium crystals and the antimatter and how it's all done and the ship thing, because there's a science there that the ships are real to them, and they're like, oh. And why does that work? Because people, like Mike Okuda created a textbook, the Techno Manual, that explains it all. Here's how these ships work, and we don't know what is dilithium. Well, it's that thing. And it's like, well, what is it? We don't need to know. You just need to know it does this to this to this, and matter, antimatter, and it does this, and phasers do this, and all this stuff does this, and that's what happens. And then it makes sense. But when you lose that, and everything just becomes, I think that's where we got to get back on track with the thing is like you got to make Star Trek be Star Trek, and I think that's really what I tried to do with my designs. Do you have a favorite show aside from Picard, obviously? Do I have a favorite Star Trek show? Star Trek show. Oh, yeah. Terry and I agree. I mean, we're both original series. I think every Star Trek in and of is unique and very much of its time. I think that it's one of the things that people get wrong is they try and put, they watch something and they're like, oh, that looks dated, or that's this. It's a period of its time, and I think that originally, like I said, the original series, because it was just so iconic, and there's so much more. And as I have grown in my career, and also I've gone up to the Ticonderoga set and walked around there, and I've walked that with Bill Shatner, which is just such a great honor, and to sit there at the conference room table across from Captain Kirk and sit and talk design. But the way that they did that show is so groundbreaking on so many levels, and there's so much involved in it that it's like the more you look at it, the more you're like, okay, this is a low budget TV series in the 60s. They were designing stuff, and this is before we went to the moon. This is like at the beginning of the space race. So all this stuff there was no reference for it. There was no, like, here's what a spaceship looks like. Here's what phasers look like, communication. Do you look at the computers? It's like everything is them figuring it out, but in such an intelligent way that it boggles the mind, like a communicator. It's like, what came first? The flip phones or the communicators. I mean, because when people are designing those flip phones, they're like, that they were looking at the Star Trek communicator. And it's like, okay, it flips open and you talk and and it's like, but even so, all that stuff. But what I've been looking at more after going to Ticonderoga is the lighting design. It's amazing what they did, because they painted with lights. The set walls are like a blue-gray color, all of them. It's like the whole set. It's like one color. But if you watch from scene to scene to scene, they paint the walls in these amazing blues and greens and magentas, and it shouldn't work. It should look comical. It should look like a carnival, but it doesn't. It's really interesting, and I don't know, and especially for the time period, for the 1960s, where color television is brand new. So how would the audiences react to that, and things, and if you put, I was watching, I forget what episode it was on that I was looking at. It was like, and they had lit it with green lighting, and it was like all green. But then in other episodes, that same room has more magenta, and I'm like, how do you make that choices? But they're not arbitrary. And again, it's something fascinating to watch how that was done, and also as a science fiction show, it's like, how do you portray the future? I honestly think that they did it better on the original series than any show that has done come since. Because I know that, I mean, I don't want to say we failed on Picard. It's just
you run into the wall of technology of like envisioning what it's going to be, and really, I think that's where Stranger or Discovery and Starfleet Academy really, uh, I don't. I'm glad I don't have to deal with those questions, because you're talking 800 years in the future. Yeah. It can't. I met with them to do season 3 of Discovery. It can't be Yeah. imagined. It's like, and I've done all the, talked to all the futurists. I've talked to people like Sid Mead. The human brain cannot comprehend 800 years in the future and the evolution. Um, we just don't have that ability, because the changes and things that will happen. If you go back 800 years, can you imagine giving that person an iPhone and saying, here, you can look up anything and do this, and Yeah. explain not only like that this exists, but the technology and how it. It's like, you'd be like a god to them, and that's really what the people and it's going to be worse, because if you think about it, what was the thing that I was referenced. Cleopatra lived closer to the creation of the iPhone than the pyramids. And it's that thing of going, with technology, it's just going to take off in leaps and bounds. But at the same point, if you go back through the history of science fiction, there's no science fiction prior to the creation of the iPhone that really shows the iPhone. It's like, as a concept of everyone walking around with this thing, everything was smaller. You had a watch that had your all your stuff on it. So, but at some point, our technology got bigger, but again, that's what I said. We spent a lot of time on Picard, because how do you do a pad, which they did in the 60s, which they did in TNG? Well, it's a pad, it's an iPad, but now we have those. What would it be? What's that going to be in 400 years? And then what do I do with it now that we actually have them? And because I'm like, okay, it's only basically 20 years later in Star Trek world, so it can't be too crazy involved from what it was. But if you look at it just from what it was on TNG to now, and the computers and stuff, the technology's a big challenge. Just let me say, Ignacy, before you go on, that Dave, I love your iPhone background. My what? Your iPhone Oh, background. oh yes, I love it. yeah. Amazing. with the L-Cars design. Oh yes. Yeah. Fantastic. I know. Yeah, I'm still a nerd. Fascinating. Okay. Go on, Ignacy. Sorry. Okay. Star Trek has a very strong visual legacy. How do you approach the balance between honoring that legacy and creating something that feels contemporary? Well, first of all, it's like the message I gave to my team was that Star Trek is not, everyone approaches it like, oh, it's a fantasy series. I'm like, it's not. It's a historical drama that takes place 400 years in the future. And in order to know that, it's like, if you were going to do a World War II drama, you wouldn't just throw random, typewriters on the set or things. You'd do your research, and that's how we approach Star Trek. I'm like, everyone, if you're going to do something, at one point, my set decorator Tim, he picked out a chair. I'm like, okay, so why does this guy have 100-year-old chair? And he goes, what do you mean? I'm like, well, that chair was used on the bridge of the in the series Enterprise, so it's got to be at least 100 years old. Blah blah blah. In world, why would he have that? And if he would, maybe that makes sense. But if he doesn't, then, and it's just that whole thing of going, wait, how do you know that this chair was used? I go, because there's databases, there's things. Star Trek has fans that have cataloged everything. So it's that thing of going, okay, if you want to use the chair and you want it to be, that's an antique now. So you got to approach it like that. It's not a cool new chair. That's actually an antique chair that person would have had. And it's just approaching that idea of the thing is going, okay, you got to really do your deep dives and figure it out and know that. So, for example, at Picard's Chateau, we gave him the chair from the Ready Room, and we reupholstered it in new leather and made it,
it's like, no, he took that's his old antique chair. He liked, that's his chair. He likes that particular type of chair. And we knew it. It's like, okay, we reupholstered it as if you would have it at home. You wouldn't have the same materials and things that you would have on a Starship, but he likes that chair, and we kept it with it. So again, using that as the idea to go with it. So a lot of those things we kind of played with, but it's really important to know the history and also, as Kirk would say, know why things work on a Starship. And it's like, have to know not only the history of things, and it's like why they were done, why the bridge was narrow, narrow and tall on Next Generation, and why are they, wider? And do you fellows know that? Why are they wider on shows like Picard or Strange New Worlds? Do you know? That's a question. I didn't know that. Yes. No. So if you watch a show like Next Generation, people are like, oh, they say the bridge on Strange New Worlds or whatever they're so big. Everyone, so well. It's because it's in widescreen, so you got to fill that widescreen. And more importantly, I have a camera over here and a camera over here, and these two cameras can't see each other, so they got to stay out of each other's shot and dance around here. Whereas the Next Generation was on a square TV. So you want to have everything stacked. That's why you have the Khan and Ops here, you have Picard here, you have Worf here. They're stacked in a tier because you have a square TV frame. So when you're wider, that's why you need your Khan and Ops over here, or your tactical over here, and whatever. Everything becomes wider because you have to fill the frame and stay out of each other's way. But also, I had never thought about it. Yeah, and back in the Next Generation days, they would just shoot with one camera. Now, because film was so expensive, and you did that, but now with video, you can shoot multiple cameras, and everything is quicker. So they shoot quite different too. Yeah. And from your point of view, what are the non-negotiable visual elements that make something feel truly like Star Trek? I think that if you look at it, the nacelles on a starship, that's pretty much iconic. Even like the and the line of sight of that thing when you look at a Romulan ship or a Klingon ship or a Federation ship, it's like we're saying, okay, this is how this works. It's like you need these two things, and obviously they have other ships that break that, but that convention is pretty much there. You start, it's like, okay, we need these two things to power the ship to make it go forward. They got to see each other because stuff happens between them, and then whatever. And then obviously you have Voyager that broke that rule. But again, it's a base, it's a rule, it's a guideline, it's a whatever. So, but it's like the style of the ship and that type of things. It's the layout of the crew and how people interact. It's the certain things. It's like and then the iconic places that people go. It's like turbo lifts. It's like it's a thing in Star Trek. It's not a thing in Star Trek. It's not in other shows. It's like the elevator is not like an interesting thing, but on Star Trek it is. The sick bay, the transporter room. We had lots of discussions about the transporter room because, as we all know, by Nemesis, you could, and also in story, it's like, oh, beam them directly to the bridge. Yeah, okay, so exactly. You don't need to go to the transporter room. You can beam someone to the bridge. Okay, and when you're getting beamed off a planet, you're not on a transporter pad, so you beam them up. Okay, so if I can pick you up from someplace without a transporter pad and send you to a place without a transporter pad, why do we need a transporter room? Like I can just, so it's that thing. You're like, well, it doesn't make sense. You can just say, okay, bing, bing, bing. Here's these 5 crew members, grab them wherever they are and send them down to the planet. But it becomes that thing where it's like, okay, no, you need that meeting place where for the scene, it's exposition. It's like, okay, we're going to go to the transporter room and we're going to talk about what we're about to do. Okay, we're going to go down to the planet. We're going to do this thing. And we got to tell the audience what we're about to do and how dangerous it's going to be. And then when we come back up from the planet, we got to say, whoa, that was crazy. All that stuff just happened. But, oh, we lost Bob. Bob's down on the planet. And where do you have that scene? You have that scene in the transporter room. It makes sense. So all these things, it's like, why do we have a shuttlecraft? Well, because sometimes you can't
beamed down or something, and it's that thing of going, and then someone will write an episode where like, oh yeah, you beam someone halfway across the galaxy. It's like Seven of Nine gets beamed out of the Borg chamber and goes whatever. It's like, okay, if we can beam someone across the galaxy, why do we need shuttlecraft? Why do we need this? And it's that thing going, because we need them. I mean, it's just sometimes you just run into that. It's like, oh well, this is we do this because it needs to happen. Yeah, it's curious because the transporter room or the shuttlecraft is one of the things that have changed in Star Trek Discovery or Starfleet Academy. There are no more transporters rooms there. Yeah. I mean, so well, it's that thing of going, because you wouldn't need them, and they can beam them out of like any place or anything. So, but again, that just becomes a technology thing that you find a different way to do it. But it's kind of like if in the newer Treks they they warp in, and it's like all of a sudden you watch the show, it's like and like one ship after another, do. I'm like, which I find it's interesting because it's more Battlestar Galactica where they do their FTL jumps, and all of a sudden they boom, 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 and in. And I'm like, so I had we had talked about that. They're like, well, it really wouldn't work that way because you're going forward faster than light, so you're still traveling through a distance. You're just going at a speed. So it's like, that's putting on the brakes pretty damn quick. Just to, it's like if you're coming out of light, it's kind of that more of a Star Wars thing. It's like, oh, we're dropping out of light speed. And it's like, whoomp, all of a sudden you zoom out. But in reality, you would decelerate because would be no reason to come out of, warp 10 and all of a sudden be at stationary. So yeah, technology. I like the colors of the warp speed in Star Trek: The Motion Pictures. Yeah, it's fantastic. Okay, Dave. Going back to Picard and before arriving to that moment of the Enterprise D, just a very brief question about how special was the connection with the Next Generation. I mean, how early did you know that this season would be different in season 3? I didn't. We were, it's pretty well publicized. We did seasons 2 and 3 back to back, so basically at the same time, and also during COVID. So it wasn't until we were doing the finale or the final episodes for season 3 for season 2 that I found out what Terry's plans for season 3. And even then, he was still working on it. And then one day he just came to me. He's like, so I think we need the Enterprise D. And I'm like, well, like what? Just the exterior? Because we used that. That was seen in actually the first shot of Star Trek Picard. They see the Enterprise D. So I'm like, so can we, is it like the 1040? He goes, no, I'm thinking it's the bridge. I'm like, is it a one shot, one thing? He goes, no, I think we need the whole thing. And then I'm like, okay, that's a big ask. And then we kind of went from there. But, by that time we were already deep into, trying to figure out what else we're going to do and whatnot. And then we ended up doing the Borg ship and, so it was, but we ran into it. It's like, okay, well, how are we going to do the Enterprise D? Is it going to be, visual effects? Is it going to be this? And it just became that thing. It's like, no, we're going to need a couple episodes on it. And, at that point it becomes cost effective to build. Why do you think the season 3 of Picard feels so different from the first 2 seasons, especially the second one? I think, I'd like to say, we got a little bit hamstrung in season 2 because they wanted to do something with a different budget level, because obviously we shot in Los Angeles and, going out and shooting spaceships every week is expensive. So they were like, okay, well, we'll do a time travel episode. We'll come back to present day, kind of in the lines of the voyage home, and we'll kind of make it like that and do it as a cost saving things, because
they had done season one, and so we needed. So they went and they knew that they had to do back-to-back seasons, and it's like, okay, well, let's make season two a cost-effective one and come back in time and do this thing, and also each season, season one, season two, and season three had a different showrunner. So each showrunner brought their own perspective to it, and Terry again had more of a original series, next generation perspective to it, and he was very much about bringing people back together and trying to do a version of what we saw to Next Generation, and kind of close out the story of these characters or give them one last big adventure. Okay. Yeah. Okay. And Dave, I wanna go to the moment every fan was waiting for. I'm referring to the return of the Enterprise D. This was an incredible emotional moment for many viewers, and I want to know, how did you approach recreating such an iconic space? Well, we started out with the idea of just like, okay, we're going to do it, and how, and I have to, work in reality. It's sometimes it's nice to sit there and say we can do whatever we want, but no, I actually have to say, okay, here's what it's going to cost to do this, and they have to kind of agree, and then Terry and I have to go, okay, well, we don't have the money to do it, but we have to, so in order to do that, we have to take from other places. So, but my thing was, if we're going to do it, we have to do it right. I mean, it's like every single fan is going to pick every detail apart. So, I mean, this isn't something we can half-ass and kind of just throw something out there. It's like, it's got to be right. And we went back and forth on all, which version of the Enterprise D are we going to, because, the reality was the last time we saw it was in Generations, and where they had the side consoles and the center riser and all that stuff. And it's like, okay, would it be that? And Terry's like, no, I don't think it would be, because people don't really remember that. They remember the original one, and I want it to be the original one. So we went and worked on that. So it was just a lot of work, and then getting into the nuance and trying to have Liz find 8 million pieces of carpet so we can get the right color red, and the carpet was very important. Yeah. all the guys working on the horseshoe and making sure that is right, and that the angles and the things and all the textures, and everyone came together, and we just did so much research, and the guy Yerk, who's on Twitter, we worked with him, and he would pull images from 8 million episodes where they showed like a particular corner or detail. And he's like, here's 187 images that show the turbo lift, or from all these different episodes. Here's the looking up, looking down, looking at that, and he supplied it with, and then we would show him our models, and he's like, oh no, it should bend this way, or there should be 5 panels instead of 3 panels, or whatever. And then we went, and each thing was matched accordingly. So, but once the crew saw that we were trying to achieve this level of detail, everyone really upped their game to match that, and to they saw what we were trying to do, and they all jumped on board. What details were you most obsessed with getting right on the Enterprise D bridge? The horseshoe, which is kind of a really main focal thing, and again, it's your background. It's an incredibly difficult thing to build, because it curves in every single direction, and it's impossible. We have a blueprint, and it shows it from the front and from the side. But if you look at it, that doesn't show how it bends, and how it gets thicker, and how it narrows, and how it does everything. So creating that was just, I'm like, I have no idea how we're going to do this. You guys tell me. And we ended up building a full-size model out of like cardboard and things, and decide, because you're like, okay, well, how high is it? Well, okay, based on this image, it's this. And also the bridge changed so many times over the different seasons. We had to go back and check it, but that one set piece was really important to us. And then we had our painters studying all the different images to make sure that the wood grain was exactly the same number of grains, and there's a knot in the wood at this one point, and so they all got into that detail. But again, the work of Liz and Yerk was really important, because they just
spent hours and hours poring over all the details. And when you finally saw the fans reacting to it, what did that moment mean to you personally? I suppose you saw it some months later. Oh, it was years later because Years later, okay. because that's the thing. People, the wonderful joke that Picard says, I miss the carpet, which is funny because we had already shot season 2 and everyone complaining about that there wasn't any carpet. So we're all laughing in our heads, going, "Okay, you're going to get it later because it's a joke." Because Picard will say it. We all miss the carpet, but so it was. But also, the hardest thing was keeping it a secret because imagine the hundreds of people who had a photo of themselves in the captain's chair on the Enterprise and all those cell phone photos all over the world for the better part of 2 years, and not one. I mean, we actually had one leak where someone shared a photo, and we're like, but it was making sure that story didn't get out, that people didn't know, and then. Patrick famously at some point he's like, "Well, we shot on the Enterprise D for a couple days," and everyone wait, what? And then we played it off. We're like, "No, Patrick, that was season 1. Sorry, you're mistaken." And oh yes, that was season 1. We shot in we were sitting there. That was season 1, but we had to have him walk it back and everything. It was funny. But but it was amazing to watch the fans. But that by that point, by the finale, it was nervous excitement because everyone was so excited at that point, and every episode had landed so well. Season 2 started out, people liked the first episode, and then everyone, was less enthusiastic with the other episodes. But with season 3, every episode, and the crowds and the fan support got better and better and better. So by the time we got to the end, Terry and I were just panicking, hoping we could land the ship, and will people like it? Will they like the finale? And does it make sense? Does it this? Does it that? And then also, literally all the leaks and the things that were going on. I remember because the subtitles reference, like in one of the later episodes, Jack is at the mirror and he hears a whispering voice. Well, in the subtitles, the subtitles say Borg Queen, and like it was like the day the episode aired, and like one of the fans goes, they tweet me and they're like, Dave, did you notice it says the Borg Queen is that whisper? Is that supposed to be there? And I'm like, getting on my phone and Terry, get rid of the subtitles that say Borg Queen, and it's like we're calling all these people and doing all this stuff, and then the same thing with the changelings. It's like, someone said. And it said the changeling officer says, and we're like, no. So it was challenging. So then you get there and the show's over and you're watching this and watching that, and looking at everything that you did wrong or didn't do right, and you're like, I hope fans like it, but they did, and luckily we were able to really enjoy it. Okay. I'd like to ask you about William Shatner. Personally, I think that potential of what he could have contributed to the Star Trek universe has been wasted since his last appearance as Kirk in Generations. I don't know the exact reasons for this. There are many rumors, but seeing his return as Kirk in Otoy's short unification, or even just seeing him sit in Captain Chairs in a cereal commercial, it's enough to give you goosebumps. In the year of Star Trek 60th anniversary, could this be the right moment to give Shatner a true legacy moment like the one Nimoy had in the Abrams films, or like what season 3 of Picard did for The Next Generations? It would be, and I would be all for it. I just don't think it's going to happen. I think there's too many
many players and too many egos and too many things going on. If you look at it, Secret Hideout has Paul Wesley as Captain Kirk, and they're actively trying to pitch a continuation, a year one series with Captain Kirk and the whole crew taking over for Strange New Worlds. We've got another season of Strange New Worlds coming up, so that's with Paul Wesley. So I don't think that they will do anything. That they're actively not going to do that because they want everyone to think of Paul Wesley as Captain Kirk, not William Shatner. And again, and that's unfortunately just the thing. We are working with Bill on the Otoy piece that we did. Was amazing because he was involved in that. He's been involved with the archive stuff that we've done. So again, I've had the great pleasure of getting to know him and spend time with him, and it's just been amazing. I know that he would like to do more. I think he liked what we did with the Otoy thing and the whole idea that we kept it open and we kind of referenced his book that he had done where he's like, yeah, no, they went and resurrected him, and it's like in Star Trek, you're never dead. I mean, it's like we've seen that with so many characters, but I don't know. It's really hard. Bill turns 95 this month, and that's and again, he's in amazing shape thanks to Raisin Bran. But I think it's for his film studio or whatever to plan something like that takes a year to do. It's like unfortunately it's like, oh, let's do this thing. They've already shot all of the Strange New Worlds episodes that are going to be done. They're deep into season 2 of Starfleet Academy. That would be, he'd have to pop in for that, something in that. But, I just don't see that happening. Unfortunately, I think that Bill's legacy and he's an amazing person, but I just don't see that those two worlds will get back together again. Okay, as we are living now in the 60th anniversary of Star Trek, precisely, how do you see the visual legacy of the franchise evolving? I think it's moving into, Star Trek has always embraced the IDIC, infinite diversity and infinite combinations. And I think Absolutely. that's an important thing that they're now championing. They're sitting there going, okay, well, we used to go on that, and now we actually have to go harder, bigger, and we need to hold the banner for this because again, I go to a lot of Star Trek conventions. I've met the fan base. The fan base is very much a part of that. So I think that they're going to do that more and tell more stories in those worlds. It's going to be, but I think they're also getting more looking at Section 31 and Starfleet Academy. It's more about the emotions and the and the action. And so there's not as much like science, create things like that. It's like more like, but I think that they're definitely delving more into the human emotion or the not even the human emotion, just the emotional condition of people and how to be more accepting of people. So I think that that's what they're going to be focusing on. I think it's going to be hard. They're going to have to figure something out because now that Strange New World has come to an end, now there's really only Starfleet Academy carrying the torch of Star Trek. So what the next project is, they keep every year or so there's some new project that's going to happen and some person is going to be doing it, and then it just kind of fades away. But it'll be interesting to see what they come up with next. I'll surely be watching. Okay. Before we wrap up the interview, if you could give one piece of advice to future designers working on Star Trek, what would it be? I think I would say don't treat Star Trek like like your toy. Treat it like someone else's toy, or treat it like an antique toy that you really have to take care of, that people care about. Because I see a lot of people and they take things and whether it's I do a lot of these shows, but it's like they're less about the show and the history and more about using that to tell their own stories. And I think that it's important that people realize that Star Trek
has survived 60 years because of what its core values are and what makes it important. You can't make it something else. The best Star Trek is good Star Trek, and you have to kind of know what that is in order to make it. And if you make good Star Trek, the fans will come. Don't chase the fans. Just make good Star Trek, and people will come and find you. Okay, Dave. We are reaching the end of the conversation, but I would like you to send a final and direct message to Star Trek and Català fans. Would you, who have followed Star Trek for years and don't often get the chance to interact directly with actors or with designers like you involved in the franchise, can you send this direct message to the fans, please? Yeah. I would just say thank you so much to all the fans for all your support over the years, for me, the creators. This franchise has been one of those things where, hundreds and hundreds of fans have come out to meet me and tell me what my work has done to them and how great it was. And again, I'm only here because I'm a fan, and it's like I'm one of you guys, and I really appreciate everything that everyone watches the show, engages and collects the fandoms and reads the books and does all the stuff and points out things that I do wrong, because if oh, you got this wrong, I'm like, yeah, you're right, I did get it wrong, and next time hopefully I do it, we won't get it wrong. But I really appreciate all the enthusiasm and the positivity in the fandom, and keep it up and keep watching Star Trek. Okay, Dave. I think that's all. Thank you very much for being here today. In the afternoon for us, in the morning for you. I appreciate it very much, because it's not always easy to talk with people with a guest star like you. No worries. Like this. So thank you very much for being you're welcome. here And today. send me a link and I'll share it with folks when you have it up. Of course, Okay. I will. Dave Blas, production designer for Star Trek Picard. Thank you very much, and live long and prosper. Live long and prosper, Live long guys. and prosper. Thank you, guys. Okay, Ignasi. So we are done with this interview. Can we speak in Catalan? Yeah? Yes, please. It's Okay. easier for us. Yeah. Escolta. Sí, som-hi, va. Sí, perquè... Sí, és que perquè si no, saps què passa amb l'anglès? Que com que parlem tan poc, això hem de fer alguna cosa, és allò que dius, que penses en català i parles en anglès, i a vegades les coses com que no pensem, no parlem, no? Amb l'anglès i pensem en anglès. És el problema que tenim a l'hora de... Ens hem d'agafar una d'aquestes aplicacions, no? Que no sé quines són, però que te parlen en anglès i tu tens converses amb elles i te diuen si ho fas bé o ho fas malament, no? Doncs això ho hauríem de fer. I si no, escolta'm, l'altra solució és entrevistar molta gent com en Dave, perquè acabes aprenent a hòsties, ni que sigui. Sí. Bueno, és el que passa. O sigui, la poca pràctica, tu ja... O sigui, jo com veig moltes pel·lícules i sèries en versió original i tal, i com a mínim l'oïda no l'he perdut. Però la parla, que és el que més, o sigui, allò que vas lent, com que, saps, t'acosta a vegades una mica de fluïdesa perquè no estàs acostumat a parlar-lo. Però bé. Molt bé. Crec que ens n'hem sortit una miqueta, no? Almenys. Sí, és a dir, amb el nostre anglès, diguéssim, d'aquí de Catalunya, per tant, escolta, un anglès bé, sí. raonable. Anglès garrotxí el meu, però bé, endavant. No, escolta, jo crec que hem posat el llistó molt alt, però escolta, jo estic molt content de la conversa, perquè el Dave ha explicat coses superxules, molt interessants, anècdotes de com plantejaven coses. Ja, deixa'm començar per aquí, simplement perquè m'ha quedat a la ment, però escolta'm, no vull imaginar-me el que ha de ser posar-te a treballar a Star Trek Picard i de cop i volta haver-te-les de veure amb Mike Okuda. Sí, amb clar. Mike Okuda, que ha de ser un tipus maquíssim, també, ja m'entens? Sí que ho és, sí. Però escolta'm, quin impacte, no? Sí, clar, ells van prendre un paper potser més secundari, perquè, clar, estava Dave Blas, que era
dissenyador en aquest cas d'aquesta sèrie, i Okuda va venir a portar doncs, tot el coneixement del que ell havia portat a la sèrie doncs, en els anys 80, no? Però sí que va tenir, en aquest cas, Mike Okuda, Dennis Okuda, que és la seva dona, amb la qual van treballar tots dos junts a la nova generació, crec que ella sí que no hi va estar involucrada, però bé, la recreació de l'Ela Cars, que continua sent per mi el millor sistema operatiu de Star Trek, aquest imaginari, aquesta visualització, aquests crèdits inicials, finals que té la sèrie de Picard, que es basen precisament en la música de Jerry Goldsmith, no? Mira, ja se'm posa la pell de gallina, per favor. Necessito més coses així en el món de Star Trek, jo, per vibrar. Absolutament, absolutament. És el que realment ens posa a to, Vull dir... Sí. Terry Matalas, que torni, sisplau. Estem d'acord, no?, en que torni. Quan acabi de Marvel, no facin el burro i que el portin. Ja. Molt bé. Home, jo tinc la sensació de que la nova direcció de Paramount té ganes de fer coses pels fans. Per tant, ostres, tant de bo els escolti. Sembla que sí, no?, però tant de bo els escolti. I de moment sembla que ja han fet fora Kurtzman, que és alguna cosa que els fans ja demanaven. És un rumor que corre, no està oficialment confirmat. Més que fer-lo fora, jo crec que serà una no renovació del contracte, no? Perquè caduca aquest 2026 i quan caduqui, doncs, a mi em sorprendria que el renovessin, tinguent en compte que el que està fent la nova direcció de Paramount és una mica començar de zero amb els diferents projectes que tenen sobre la taula, no? Exacte. Ignasi, va, Dave Lass, què t'ha sorprès o amb què et quedes? O comencem amb alguna part que a tu t'hagi agradat més o menys? Va, vinga. Què t'agradaria destacar? Home, el fet que ha explicat que ell és un fan, no? Que jo crec que també... Perquè el fet de ser un fan o no ser un fan a vegades pot jugar a favor i a vegades en contra, amb el sentit de que, mira, J.J. Abrams era molt fan de Star Wars i potser no era la persona més indicada per fer-se càrrec de la saga, no? En canvi, amb Star Trek, que doncs, no n'era fan, crec que va fer molt millor feina. Aleshores, però jo crec que en el cas de Dave Blass, en la seva posició concretament, crec que ser fan juga molt a favor pel fet del coneixement que tens tu de tot. Més que res, perquè el coneixement és bàsic en aquest tipus de recreacions visuals, que és una cosa que no hagis d'anar a buscar o que tu vagis a buscar i sàpigues on és, o que tu recordis, que llavors vagis a buscar. O sigui, crec que el ser fan i sobretot el que es nota de la temporada 3 de Picard és amor. Amor pel producte, amor pels personatges, amor per la història. O sigui, o sigui, aquesta temporada no s'hauria pogut fer sense que tota la gent involucrada sentís carinyo per la sèrie, una cosa personal, com aquí no em puc equivocar, perquè això és el meu, no? I jo em quedo amb això, bàsicament. De fet, em sembla molt curiós perquè de la temporada 3 de Picard, que jo crec que això no passa amb totes les sèries ni temporades de Star Trek, el showrunner, Terry Matalas, el production designer, Dave Lass, i després estava involucrant Mike Okuda, etc. Però després tenies tota la tripulació original que més Trekkie, bueno, original de la nova generació, per entendre'ns, però que més Trekkies no poden ser, però després altres actors com Todd Stashwick, amb el que hem parlat fa un mes, aquí Star Trek en català, se'l veu també i ens va explicar que era Trekkie des de nen petit també, que jugava amb figuretes, i a mi em sorprèn molt perquè probablement és l'única temporada d'una sèrie de Star Trek realment on tots són fans, deixa'm-ho dir així, friquis de Star Trek, molts des de petits, o això ho diuen, que a vegades potser ho diuen i ja està, però és que jo m'ho crec. Però el cas de Terry Matalas és clar, perquè ell comença amb Enterprise, no? Vull dir que és un fan, vull dir que i l'acaben recuperant més endavant en la sèrie, després de fer altres tipus de feines. I jo crec que també la gent de la que s'envolta doncs ja va buscar precisament això, no? Buscar el fan, buscar aquella persona que pugui, vull dir que, no sé, i realment en aquest cas funciona. També m'ha sorprès molt, Marc, la defensa que ha fet favorablement, del capítol Arena de la sèrie original, que crec que ha estat molt bé,
perquè sí que és veritat que dius, bueno, sí, es nota, no? Explicava ell que és un nino i tal, però la sèrie, el capítol aquest funciona i fixa't que encara avui en dia continua sent dels millors capítols de la sèrie i el que explicava ell, no? Aquesta contraposició de, bueno, qui és el bo, qui és el dolent aquí, no? Potser no serà en Kirk, saps? Bueno, aquesta dualitat. Em sembla molt interessant i l'exposició que ha fet sobre aquest episodi. Doncs sí, perquè de fet aquesta contradicció dins del capítol, que és una contradicció que te l'expliciten, no? Ell ho ha posat com a exemple doncs això, no? Del que és Star Trek i del que realment fa diferent a Star Trek, de dir, escolta'm, és que potser nosaltres no som els bons perquè estem fent això, i això et genera molts paral·lelismes amb les realitats, que no he volgut entrar-hi, però algunes de les coses que estava dient que aconseguia Star Trek fa molta angúnia de veure que són coses que es veuen reflectides ara també en la realitat dels Estats Units sense anar més lluny, i ostres, això és realment Star Trek i ell ho identifica així. Sí, correcte. Sí. Molt bé. Ignasi, què més? Va, Digue'm. alguna altra cosa que tu hagis vist que t'hagi agradat? A mi m'ha agradat molt el detall d'aquesta sinceritat quan ha parlat de les diferències entre la temporada 2 i la temporada 3 de Picard. Del pressupost, en la que ha dit, escolta, mira, la segona volíem un pressupost més baixet i vam fer-ho així. És que no hi havia més. Jo crec que és que per la temporada 3, el que explicava ell, no? Si vols rodar dintre naus estel·lars, etc, és una cosa cara. Sabíem que Picard en principi només tindria 3 temporades i imagino que la inversió, tinguent en compte tot el que teníem planificat per la temporada 3 requeria de més pressupost que no pas el que podia ser una temporada 2, no? Inclús, sabem que Terry Matalas que no va estar tota la temporada 2 com a showrunner. O sigui, va estar al principi de la entrava sèrie. I sortia, oi? Sí, va estar en els primers episodis, no sé, fins a episodi 4 aproximadament, i llavors... Que són els bons, també. Sí, són els bons. Dintre del el baix pressupost, que tampoc es nota tant fins al capítol potser 3, no? És veritat que quan arriben a Los Angeles, doncs, ja es nota que fan servir menys decorats de naus espacials, etc. Però la història crec que continua funcionant com a mínim fins al capítol 4. A partir del capítol 5 sí que la història se'n ressent, el tema de Q no saps pas cap on circula tot això, aleshores, s'entrebanca bastant la sèrie a partir del 5è capítol i acaba malament. Però un cop superat això, o sigui, el peatge aquest que has de passar pel tema de... Jo crec que és més problema de la qüestió creativa a la temporada 2 que no pas de pressupost, però bé, òbviament sí que el pressupost va limitar a fer segons quines coses. I ha estat sincer també a l'hora d'explicar-ho, vull dir que... Sí, i m'ha agradat també ell com descrivia, no? És a dir, la tercera temporada, que cada capítol anava més, no? I ell ho deia, escolta'm, i els fans cada vegada volien més i els capítols anaven creixent i tota la temporada va cap amunt i això es nota també, a diferència d'altres temporades. Sí. Molt bé. Ignasi, has pogut preguntar-li pel William Shatner, que és una cosa que m'havies dit que volies fer perquè, mira, i ho has colat molt bé. Just ahir que estàvem doncs, així preparant l'entrevista i tal, Dave Blass va fer un tuit, no? Retuitejant aquest anunci de la millor campanya de cereals de la història, no? Aquests de Kellogg's, perquè els de TMZ van fer una foto de William Shatner menjant-se uns cereals des del seu cotxe a Los Angeles, no? Clar, això era una prèvia de la campanya de cereals. Absolutament. O sigui, que es va fer viral. Em sembla super ben preparat. No, és extraordinari, perquè tots ens van flipar. Hòstia, William Shatner, que va amb el cotxe i mentre va en cotxe a Los Angeles va menjant cereals, no? És aquesta la impressió. I vam estar una setmana parlant d'això. I passada aquesta setmana surt aquest anunci... Ell va dir també, no? És a dir, abans de l'anunci oficial, ell va fer un vídeo així com responent a aquesta foto. Com dir, escolta, m'han robat la foto, però és que, clar, és important cuidar l'interior i la flora intestinal i no sé què, per això menjo cereals, no sé què. Sí.
No, i res. Llavors surt aquest anunci que dius, val, tot formava part de la campanya, no? Bueno, era l'excusa per simplement, com que allà veiem a Shatner amb una cadira decapitada, tornar-li a preguntar que Shatner no ha tingut el seu moment de llegat, com, bueno, li he preguntat que havia tingut Nimoy a les pel·lícules d'Abrams, o la tercera temporada de Star Trek Picard, que és el llegat a tots els personatges de la nova generació. De fet, és el tancament que mereixia la nova generació, que va tenir l'antiga a la pel·lícula sisena, no?, d'Aquell país desconegut, i que doncs, la nova generació el té amb la temporada 3 de Picard, per fi, no? I és com haver tancat satisfactòriament, perquè sí que ha parlat de Nemesis, no m'he atrevit a dir-li, perquè és una pel·lícula que a mi no m'agrada gens, no? No era qüestió ara de parlar de Jo li he agafat carinyo, amb el temps, a Nemesis. No, jo no. Ah. No. En aquest cas és el que parlàvem. És un producte fet sense carinyo, sense amor a Star Trek, i es nota. I és més, els propis actors ho han dit. Jo he estat en algunes convencions d'aquestes, vaig estar fa anys ja, m'agradaria tornar-hi, amb alguna, bé, a una convenció d'aquestes d'Alemanya i que venien tots els actors, o sigui, tots. O sigui, van venir quasi tots els de la nova generació, va venir William Shatner inclús aquell any, o sigui, bueno, un fotimer. I ells t'explicaven el de la nova generació, sobretot la Marina Sirtis, que és la consellera Troi, que no té pèls a la llengua, vull dir, explicava que fatal. I també en LeVar Burton, que fa de Jordi LaForge, s'explicava que aquí tenim un tio de director que no té ni punyetera idea d'on està un saficat, que no entén els personatges i tal, no? I explicaven que trobaven a faltar en Jonathan Frakes, que havia estat el director de les dues pel·lícules anteriors, i on és ell, no? I bé, en fi, que va ser un absolut desastre i ells ho sabien i, bueno, que va anar com va anar. Per això a mi aquesta pel·lícula no m'agrada mai, i ara doncs la mig disculpo perquè hem tingut la tercera Picard i crec que la tercera Picard arregla alguns quants desperfectes de Nemesis, però com a pel·lícula fins i tot encara em continua semblant avorrida. Sí, jo crec que tant la tercera però també la primera, oi, de Picard, són dos temporades que d'alguna manera es reconcilien amb Nemesis i que li donen sentit i fins i tot et diria que integren molt Nemesis sí, la primera en el sobretot. cànon dels personatges. La primera sobretot, però fixa't que la primera dona voltes per arribar allà mateix, que jo dius, potser no feia falta, potser... O sigui, al final, la primera, si tu acabes recuperant en data, hosti, dius, bueno, has fet un viatge, has arribat allà, però al final deixes en data allà on era, sí que li dones aquesta conversa de comiat i al canvi al final, bueno, un Matalas diu, bueno, ja t'ho arreglaré la meva manera, no? De portar, de tornada en data i que ho fa molt bé, ho fa millor que no pas de la manera que hagués pogut tornar a la primera temporada de Picard, no? Però sí, és això que dius és cert, però dona voltes a Nemesis, però acaba allà mateix i acaba inclús convertir-te en Picard en un ésser artificial que tampoc que no té cap sentit, no? O sigui... Sí, que acaba sent estrany, no? Si que no li acabes donant utilitat real després. Ets un senyor de 91 anys, et demanaràs que et fabriquin un golem d'un senyor de 91 anys, dius, hòstia, no, fes-me jove, ja que pots fer un cos, hòstia, posa'm un cos de quan era jove jo, o posa'm un cos d'un Brad Pitt, no? Algo així que diguis... No, el torna a ficar en un cos d'un senyor de 91 anys, no té cap sentit. Aquesta és una de les coses que recordo de la primera temporada de Picard, que més em van... entre cometes, decebre, perquè jo m'esperava que... És a dir, una vegada arribes al penúltim episodi, o penúltim, no em recordo, que arriben ja i t'expliquen això dels golems i tal. Exacte. Sí. Jo recordo pensar, ostres, doncs a lo millor s'ho fan venir bé perquè el Patrick Stewart estigui només aquesta temporada i comenci la nova temporada i comenci la següent temporada de Picard amb un altre actor fent de Picard i ho justifiquen bé i et posen algú mitjanament carismàtic i és una manera també de recuperar el personatge. A veure, entre nosaltres, era una manera nova de fer-ho en aquell moment perquè tampoc s'havia fet exactament així. Tom Hardy. Exacte, t'imagines? Hòstia, hagués estat bo. És curiós. Però no, o el que feia de Patrick, el que feia de Charles Xavier a X-Men, a First Generation. Sí, home, sí.
Sí, ja ara no em sortirà, però sí. A mi tampoc. Però, bueno, el que va fer el Xavier Jove, diguéssim, doncs també era una opció de dir, escolta'm, doncs mira, és metallenguatge fílmic, però te'l fotem aquí, que és un tio també amb carisma, és un bon actor, etc, per continuar una mica el llegat de Patrick Stewart, ara que Patrick Stewart tenia 90 escaig, però mira, sort que no ho van fer al final. James McAvoy. James McAvoy, exacte. Deia sort que al final no ho van fer així perquè vam aconseguir, gràcies a això, tenir una segona i una tercera temporada de Picard. Correcte, sí. Escolta, molt ràpid, perquè una cosa que m'ha agradat del que ha dit Dave és... Dave, ja, com si fóssim amics, Home, i tant, sí. Mira, quan anem de viatge a Los Angeles, ja a casa seva. Efectivament, sí. Aquí no volíem explicar-ho, però ens ha convidat. A buscar làmines. Efectivament. No, però una cosa interessant que m'ha dit, que defineix molt el to visual de Star Trek actual, no actual, del Star Trek de sempre, és tots aquests moments de tensió a la sala de transport, en el turboascensor, no? en els ready rooms dels capitans, etc. I, ostres, és que li he volgut repreguntar o emfatitzar aquest moment perquè me n'he adonat en aquest moment que en el nou Star Trek, quan dic el nou Star Trek em refereixo sobretot a Discovery o a Starfleet Academy ara, diguéssim, no? En el Star Trek que l'han situat en el segle 30-31, aquests moments no hi són. No hi són perquè no tens sala de transport perquè ja no els cal, no tens ready rooms pràcticament perquè tampoc els cal, perquè ja s'ho parlen tot o en el pont de la nau o les habitacions a cadascú. No tens turboascensors tampoc perquè es transporten d'un lloc a l'altre. Ostres, s'estan perdent aquests moments clàssics de Star Trek que el definien bastant visualment. Sí, no només visualment, sinó que són moments d'introspecció de personatges. O sigui, quan jo penso en la nova generació, penso en la sala de reunions, totes les converses allà que tenien. Els turboascensors, tant a la sèrie clàssica com la nova generació, és quan es desenvolupaven moltes de les relacions entre personatges, no? Sigui per bé o sigui per malament. Això Strange New Worlds sí que ho ha sapigut encara conservar, no? Aleshores, bé, són tota una sèrie... O la sala del transportador, o sigui, quants moments i grans moments hem tingut a la sala del transportador. Bueno, jo crec que continua sent un d'aquests grans defectes I ell no ha volgut tampoc tirar pedres sobre el teulat d'aquestes noves sèries, però sí que ha deixat anar, que és molt difícil, no? Això de dissenyar com fas el futur 1000 anys endavant, no? Som incapaços d'imaginar-ho. I jo, la matèria programable i totes aquestes coses que veiem, a mi no em sembla un futur del futur, que és així com Alex Kurtzman ho ha volgut fer, sinó em sembla com una sèrie del futur diferent a Star Trek. Saps? És a dir, com veig coses que s'assemblen a Star Trek, però no és Star Trek, no? Hi ha els elements identificatius de Star Trek a mi m'hi falten. I per això jo crec que en el futur, si a Kurtzman no hi és i amb les noves pel·lícules que hagin de venir, ens hem d'apropar a la temporalitat de Star Trek. A mi, jo ho dic sincerament, a mi el segle 32, em sembla que estem, m'interessa poc o pràcticament res, però el que he vist tampoc m'ha entusiasmat massa, no? Ara si vols parlem, però la sèrie d'Acadèmia sí. M'agrada més que Discovery, sí. Però jo ara necessitava una altra Star Trek, no necessitava aquesta sèrie. Però bueno. Sí, necessitaves tornar després d'un empatxament de Discovery, no? I d'aquesta visió més retro de Strange New Worlds. Ens hagués anat bé tornar a una zona de confort com un Star Trek Legacy. Sí, per exemple, o jo te dic, si tu vols fer una sèrie de jovent per enganxar, no sé què, hòstia, tens Prodigy, que és meravellosa, amb uns guions de ciència-ficció brutals, amb uns personatges dels quals estàs enamorat. Doncs fes un live action de Prodigy, d'ells a l'acadèmia. A més, tens la nau aquesta, no?, amb la Prodigy, amb la que... Hosti, tens com a referència la Voyager A, no?, que també surten allà, o sigui, tens aquesta... Tens el doctor, vull dir... Sí. Per què te'n vas al 3100 no sé quantos? O sigui, amb nous... No, jo és que
Sí que tenies molt ben situats els mateixos elements essencials Correcte. de la sèrie, els tenies molt situats ja i No calia anar-se'n. no calia... No. I jo crec que tenies agafat ja el que és el fandom de Star Trek i un fandom més jove que s'ha enganxat amb la sèrie, amb Prodigy. Però bé, ells sabran. Molt bé. Molt bé. Ignasi, escolta, doncs mira, aprofito que has llançat la bola i si vols fem una mica 5 cèntims de Starfleet Academy, de com l'hem vist tu i jo, perquè bé, vull dir, no volia deixar de comentar-ho, hem parlat abans, perquè tot i que nosaltres estem gravant, per ser transparents amb els oients, estem gravant aquesta entrevista amb el Dave Blass just avui és 31 de gener, quan surti publicada el podcast ja s'haurà estrenat previsiblement, si no canviant d'opinió, des de Sky Showtime s'hauran estrenat com a mínim els 2 primers episodis i potser el tercer, que a més precisament són els que ja hem vist tu i jo, els 3 primers. Jo he vist el 4 també, i s'estarà estrenant a Sky Showtime, s'haurà estrenat a Sky Showtime just quan als Estats Units s'estreni el 5è, per tant... Sí. 3 setmanes d'endarreriment, sí. Exacte, pràcticament mitja temporada ja a l'aire. Sí. Quan aquí s'estreni la sèrie, nosaltres ja anirem per la mid-season. Efectivament, per tant... però bueno, escolta, més enllà d'aquests detalls, que això ja tenen els seus motius i les seves coses, com l'estàs veient? Va, és Starfleet Academy, una sèrie que, deixa'm-ho dir així, com que ens van dir que estava situada a l'any 3000 i escaig, just a l'època de Discovery, no n'esperàvem res. Jo crec que, vaja, teníem molt males sensacions. Com a mínim jo, a la que vaig veure que començaven a fitxar, que si Holly Hunter, que si Paul Giamatti, que si Robert Picardo, vaig pensar, ostres, doncs a veure si el projecte resulta que no està tan malament, perquè que actors d'aquesta talla hi confiïn. Després veus el primer pòster i el primer tràiler i dius, vaja, no està tan malament, sembla que la cosa millora. Després veus el pòster aquell en plan 90-210, allò de sensació de vivir, i dius, me cago en nena, i tot això. quin desastre m'estan fent. I veus un altre tràiler també més basat en personatges així en jovenalla que dius, ostres, això la cosa no va bé. Però, ostres, s'estrena i el que jo he vist no m'ha desagradat. Com ho has vist tu? No, jo d'entrada dic millor que Discovery, no? Per dir alguna cosa positiu, perquè veníem de... Perquè, clar, dius, a l'època Discovery i tal, amb Alex Kurtzman, que ha dirigit els 2 primers capítols, no? Que també valia dirigir capítols de Discovery. Ai, mare de Déu, no? Allò que poses... Però bé, m'ha agradat que el to sigui diferent i que no sembli un spin-off de Discovery. Jo, en aquest cas, és tot i això està molt bé. Sí, i està bé. Aleshores, què més m'agrada? M'agrada que, perquè jo tenia la por de com que en el futur, a l'època de Discovery, l'acadèmia estava a l'espai, no estava a San Francisco, doncs punt a favor que l'acadèmia torni on ha d'estar, on no hauria d'haver marxat mai, que és a San Francisco. Per tant, bé, tenim l'escenari, allò ben situat, m'agrada. Llavors, els 2 primers capítols molt entretinguts, jo crec que sí. També crec que massa llargs, és a dir, el primer capítol dura 1 hora i 10 i tots els capítols de moment crec que fins al quart inclús duren 1 hora, 60 minuts ben bons. Sí, més o menys és això. Crec que és massa perquè no dona per allargar tant, sobretot el tercer. Puc entendre que el primer és com el pilot i tal, però a partir d'aquí jo no passaria de 50 minuts i hi ha algun inclús que amb 40 ja està tot explicat, que seria el cas del tercer, per exemple. I com a mínim els 2 primers, ja t'ho dic, bastant entretinguts, els personatges, doncs, una mica de tot, vull dir, bueno, encara és aviat per acabar-nos de definir. Sí que t'he de dir que la capitana, que és el paper de Holly Hunter... Sí. Capitana Ake. Sí, és de l'espècie de la Pèlia i és un personatge que palieja, val?
Total. Què vull dir? Que fa coses estranyes, que a mi no m'acaba d'encaixar amb el que jo tinc en ment no puc dir, oi, m'encanta que posi els peus a sobre la butaca i que digui aquestes coses rares, no puc dir-ho això perquè no m'encaixa amb el concepte de Star Trek. Aleshores, bueno, és com tinguessis Apelia de Capitana Enterprise i Strange New Worlds, seria una cosa raríssima. Sí. Doncs és un personatge que no intenta arribar... Que Apelia funciona molt bé dintre del que li funciona bé, no? I perquè l'actriu és com és. Però tu agafes el personatge, el poses com a capitana o directora de l'acadèmia, perquè de fet té aquesta doble funció, no? I bé, encara no ho tinc clar. O sigui, necessito veure més. No sé si m'agrada o no... No, si saps, estic en allà que dius, no sé si això m'agrada encara o no. Val, això seria d'aquells punts que encara... I em passen bastants aspectes. Porto 3 capítols i encara no tinc clar, perquè els 2 primers els he trobat bastant entretinguts, però el tercer, la veritat és que no em va agradar i em va avorrir moltíssim, perquè li vaig trobar que era un capítol molt mancat de la identitat de Star Trek. És a dir, que Star Trek era simplement un decorat. Com en els 2 primers hi ha alguna més de Star Trek, potser el segon hi ha més de Discovery. Val? El primer pots posar les peces al lloc, presentar els personatges i la història que tenen els personatges, que a mi m'interessa, la història del personatge principal, el protagonista, que encara no sé els noms, i la història de la mare i tot això, amb també un Paul Giamatti fent el boig, perquè es pot dir que... Absolutament, ell ja estava passant-s'ho bé. Sí, està passadíssim de voltes, passant-s'ho bomba. Jo crec que es devia muntar una festa brutal perquè s'ho va passar bomba, no? I el segon potser m'alliga més amb la història de Discovery i d'intentar doncs, aquests planetes que estaven fora de la Federació, que hi havien estat, que tornin a formar part de la Federació, que és un argument tret directament de la temporada 3-4 de Discovery, no? L'efecte aquest de Aquesta és una de les coses que a mi més em va agradar, personalment, de la temporada 3 de Discovery, i jo no me l'esperava aquí, però aquesta component més política, personalment, m'agrada. I m'agrada com està tractada. És a dir, crec que... Sí, però potser les resolucions són una mica fàcils. Crec que... Sí. Ai, ho arreglem amb... No sé, saps? Un sopar. Això discovireja, diguéssim, amb això. Sí. Però a mi m'agrada, A mi m'agrada, que aquesta vessant més política, que jo no me l'esperava, sincerament, en una sèrie com Starfleet Academy. I, ostres, crec que pot tenir tot el sentit del món, també, és a dir, el plantejament que fan, que, escolta'm, que aquesta part més política es gestioni precisament des de la Terra, en un moment en què la Terra torna a la Federació, no? I pots liderar una mena de reagrupament. A mi m'agrada molt perquè no me l'esperava i penso, ostres, igual que en el capítol 4, no us faig spoilers, diguéssim, el capítol 4, que és un capítol de Klingons, ostres, t'explica com estan els Klingons en aquest segle, en aquest mil·lenni, t'explica què ha passat amb ells, i d'alguna manera és una cosa que me l'esperava molt menys, diguéssim, i m'esperava molt més coses que no estan passant per bé, que és, doncs, escolta'm, com gestionen els sentiments entre els amics de l'acadèmia. Lius aquí, lius allà, que és una mica més el que passava a Discovery, no? I això de moment no està passant, i estic content que no estigui passant. No descarto que acabi passant en algun capítol, però escolta, si passa en algun capítol no passa res. El que té millor que Discovery en quant als personatges és que a Discovery els personatges te deien que eren amics o enemics o el que siguis, i tu, que ni ho havies vist, que s'havien fet amics, o sigui, eren amics perquè la sèrie t'ho deia, no perquè tu veiessis. En canvi, aquí tu tens, o intenten construir aquestes relacions d'amistat, enemistat, enveges, relacions amoroses, etc. No? Que potser per mi el capítol 3 es passa de frenant tot això perquè és com molt un embolic de històries entre ells, de rivalitats també entre els diferents grups de l'acadèmia, no? Perquè uns serien, per entendre'ns, l'acadèmia de flota estel·lar, són com dos classes diferents, l'A i la B, no? Que els de l'A són més científics i la B és el grup de guerra, no? Aleshores és com dos acadèmies diferents dintre de la mateixa acadèmia i tenen una mena de competició entre uns i altres, no? Hi ha un pique. I al final són aquelles... O
O sigui, Star Trek és el decorat d'una sèrie de sitcoms adolescent, sense més, amb uns personatges que encara no estan acabats de fer. Estic parlant del capítol 3. Val? O sigui, el capítol 3 jo no he reconegut Star Trek més enllà del decorat. Sí, perquè és un capítol que d'alguna manera a nivell d'argumental t'agafen alguna anècdota que s'havia explicat, sobretot recordo a Next Generation, no? T'agafen alguna anècdota i te la converteixen en un capítol, i potser com a anècdota funcionava, però com a capítol menys. Ja, a mi el 3 no em va agradar, per això ara estava... el 4 encara no l'he vist, si tot va bé el veuré aquest vespre, per tant... ja podré... No voldria entretenir-te massa, llavors. Però vull dir això, no? Que bé, que sí. Que jo ara estic dic, a veure si la sèrie continua semblant-se més als 2 primers o semblant-se més a aquest 3, no? Aleshores, bueno, suposo que hem de veure encara una mica més i encara no sé on vol anar a parar la sèrie, no? Però sí que és veritat que està tenint la sèrie recepcions bastant... Bueno, li han fet review bombing, no?, també. Vull dir, Això és una cosa que es fa habitualment últimament, però que fins i tot ja no li estem fent cas, no? És a dir... No, tampoc... Perquè fins i tot hi ha aquests influencers que critiquen per criticar, que ja els veus que fins i tot estan a sou d'alguna manera d'alguns ideals que, escolta'm, s'ho carreguen per carregar-s'ho. Sí. Vull dir que no sé, ja veurem. A veure per on va finalment aquesta sèrie. Molt bé. Jo estic content de moment perquè, mira, és el que et deia, és a dir, no m'ho esperava, no m'esperava que la sèrie, diguéssim, m'interessés, i de moment m'interessa. Trobo que els personatges estan bastant més ben explicats del que ho estaven a Discovery, és a dir, portem, ja et dic, 4 episodis i jo començo ja a aprendre'm els noms, començo a entendre algunes coses, algunes dinàmiques. Sí que algunes dinàmiques i relacions estan més precipitades i es nota, però clar, estem parlant que també tenen 10 episodis per resoldre-les, per tant, no en tenen 20 i pico com antigament, no? I per tant, han d'anar per feina. Jo crec que, ostres, si continuen amb aquesta línia... I mira, un punt a favor, per exemple, i és que la línia argumental del personatge principal del primer capítol te la toquen de rasquilló en els següents capítols, en el quart crec recordar que ni la toquen, quan en altres sèries com Discovery haguéssim matxacat capítol rere capítol, i aquí és un dia, escolta'm, anem a coure-ho a foc baix, a foc lent, i ja arribarà. Sí, fa pinta que això anirà a la resolució cap a final de temporada, entenc, perquè s'ha resolt d'alguna manera, més el personatge que han contractat com a actriu, no?, per fer la mare del protagonista. Clar, és que també té pes. Tatiana Maslany, que és una actriu coneguda, vull dir que no l'hauran deixat només per fer aquest cameo, entengui, el primer capítol, i que d'alguna manera s'haurà de resoldre aquesta trama de separació entre mare i fill, que és una de les coses que també... Sí. És una de les coses que a mi no em va agradar del primer capítol, em va grinyolar. Dius, la federació perdria tant la identitat com per acceptar això? Et fan creure que sí, però perquè t'ho diuen, tampoc ho veig massa... No sé, no reconec la federació quan una federació la veig actuar d'aquella manera, no? I és com... La federació mai ho faria. Mai. Gene Roddenberry hauria renegat d'això, però el segon 0, no? Aleshores... no m'acaba de convèncer tot, i acaben redimint-ho, doncs, s'ha acabat la crema i per tant ja podem tornar a ser els bons. I per què la crema et va provocar ser tan dolent? Bueno, dolent o perdre els teus ideals, els teus principis com a federació, no? No ho sé veure i no m'ho han explicat i no m'ho crec. Vull dir, no sé, no m'ha convençut. Costa una mica d'entendre, mica d'entendre. Vull dir... Molt bé. Ignasi, doncs, escolta'm, jo entenc que, com habitualment feu, suposo que anireu seguint, no?, capítol a capítol amb el Sergi el Coses de Star Trek. Sí. El Ningú no és perfecte faràs un especial quan acabi final la temporada, no? Sí, fer una valoració ja, diguéssim, la que no podem fer ara encara, perquè estem, doncs, allò...
coneixent-nos amb la sèrie, no? Ens estem Exacte, coneixent exacte. i llavors, doncs, al final de la sèrie sabrem si hi haurà segona cita o no, no? Que seria Molt bé, segona molt bé. temporada. Exacte, doncs escolta, i a veure si aquí a Star Trek en català ens tornem a reunir els tres i comentem, ni que sigui breument, de com ho estem veient, a mida que ja portem uns quants capítols més. Molt bé, Ignasi, no sé, vols afegir alguna cosa més del que hem parlat o de l'entrevista amb el Dave, alguna cosa que se't quedi? No, ja està. Que la gent l'escolti, Molt bé. que la torni a reescoltar, si vol apreciar algun detall més que s'hagi perdut. Molt bé. Escolta, jo crec que hem de valorar moltíssim, no perquè sigui Star Trek en català, però jo crec que s'ha de valorar moltíssim que persones com el Todd Stashwick el mes passat, com el Dave Blass aquest mes, com l'entrevista que vas poder fer tu ara no recordo el nom. Carlos Baena. A Carlos Baena, perdona, exacte. Jo crec que s'ha de valorar moltíssim que aquí es puguin escoltar aquest tipus d'entrevistes de primeres espases de la televisió i del cinema a Hollywood. Bueno, primeres espases, ja ens entenem, no estem parlant d'un Leonardo DiCaprio ni d'un Steven Spielberg, però carai, són primeres espases. Per nosaltres sí. Per nosaltres sí. I són... Jo crec que aquest concepte que sempre doncs, es diu de que Star Trek és una família, doncs jo crec que és veritat, no? I es nota. Absolutament. I amb aquest tipus de coses es nota. O sigui, al final tu truques... No, és que jo també sóc de la família Star Trek, de la família llunyana dels catalans aquells que estan allà, no? De l'altre cantó de la bassa. Però són família, no? Per tant, vinga, va, seiem, no? És a dir... I això, per exemple, amb Star Wars seria molt difícil de fer, no? S'ha de dir que, per el motiu que sigui, amb Star Trek, doncs hi ha aquest component familiar. Es pot fer, sí. De moment sí. I sembla que les fites emocionals es viuen igual allà i aquí. I això és maquíssim, no? Quan Star Trek té un punt àlgid, és igual d'on siguis. L'estàs visquent igual perquè comparteixes els mateixos valors, siguin catatrekkers o siguin USA-trekkers, és igual. Perquè els valors de Star Trek són universals, no? I mira, no he volgut treure el tema, però potser l'haurien d'haver, no sé, la segona temporada de Picard, o sigui, té uns paral·lelismes brutals amb el que està passant ara als Estats Units. Totalment. Podia semblar ciència-ficció això de tenir una policia immigratòria. Doncs la segona temporada de Picard hi ha una policia immigratòria que mata i encarcella immigrants, que ells consideren il·legals. Vull dir que pell de gallina. Mira, Ignasi, això, si algun dia podem entrevistar el Terry Matalas, ens ho guardem i li preguntem amb ell. Sí, perquè és un tema de guió aquí, Dave Blass, diguéssim que no... Exacte. No d'allò en sis, però no és el ja tenim l'excusa per demanar entrevista amb el Terry Matalas. Sí, home, el tiet Terry, pues, el nostre cor, sempre. Sempre. Molt bé, doncs escolta'm, espero que els catatrekkers hagin disfrutat, hagueu gaudit d'aquesta entrevista avui. Com us deia, un primer espasa de Star Trek, del món Star Trek més recent i que per tant ostres, ens ha explicat cosetes molt xules i ens les ha explicat en exclusiva aquí per Star Trek en català amb mi i l'Ignasi, però per tots vosaltres. Per tant, tant de bo ho hagueu gaudit. Abans d'acomiadar, Ignasi, recordar una mica als nostres oients que ens poden seguir a xarxes socials de Star Trek en català, tant a Instagram com a Threads, com a Blue Sky, com a Twitter, X, i tant a tu com a mi també estem per allà. Ningú no és perfecte, Omar Vizcarros, i si ens voleu fer qualsevol pregunta, qualsevol cosa, dubte, escolta, qualsevol comentari sobre l'entrevista, sobre la conversa, no dubteu en comunicar-vos amb nosaltres. Vaja, nosaltres encantats. I a més, a Star Trek en català també ens podeu escriure a startrekcatalà@gmail.com per qualsevol comentari, cosa que vulgueu. I el que sí que ens agrada també molt, i acabo aquí, és que ens poseu els comentaris a iVox, al mur d'iVox, perquè, ostres, és on realment també es nota que es fa comunitat i que
i que la gent també allà doncs, hi deixa les seves impressions i no deixeu d'entrar-hi, llegir, respondre i escriure tot allò que vulgueu. Ignasi, ara ja sí, escolta, t'agraeixo moltíssim que t'hagis avingut a estar avui amb mi a l'entrevista amb el Dave Glass. Espero que tu també l'hagis gaudit. Sí, gràcies per convidar-me avui per poder estar-hi, també t'ho dic, i ha estat un gustàs. Molt bé. Doncs, Ignasi, moltes gràcies a tothom, a tu també, i llarga vida i prosperitat, i fins al proper capítol. Vinga, una abraçada també. Adeu. Adéu-siau.